Per mi ser mestra és vocació total. Jo vull ser mestra per poder canviar el món i millorar el nostre futur. Ajudar a créixer. Ser molt rebel. Per mi ser mestra és educar amb el cor. Aquí al Grau formem persones des de tota la vessant integral, des de les competències més personals i prosocials a les competències més acadèmiques, des de totes les àrees, des de les ciències, la sociologia, la psicologia, pedagogia i totes les didàctiques, per tal de poder lligar bé tot el que és la vessant més teòrica i argumentativa a la vessant més pràctica. Més de 100 professionals et formaran en les diferents àrees. La majoria són mestres o professionals que estan o han estat a l'escola. El grau s'estructura en 4 cursos on hauràs d'obtenir un total de 240 crèdits. Els 3 primers anys són comuns per a tots els estudiants i a quart tindràs la possibilitat d'especialitzar-te escollint optatives i itineraris específics. En acabar tindràs el títol de graduat en educació infantil o amb la menció de música, la menció de necessitats educatives específiques o la menció per formativa de les arts. La tipologia de classes es fa o bé tot el gran grup d'un caire més teòric o amb grups més reduïts, tipus seminari, on hi poden haver tant parts més reflexives, participatives, a través de debats, de simulacions o de classes pràctiques. Aquests seminaris tant poden fer-se a l'aula, com als laboratoris, al gimnàs, a les aules de música, a l'hort o als diferents espais dels que disposem. També cada any fareu les pràctiques a l'escola i des de segon ja intervendreu com a mestres. I aquesta connexió entre la teoria i la pràctica doncs, la tindreu molt, molt present durant tots els cursos. I a l'últim any també podreu fer projectes d'aprenentatge servei per fer serveis a la comunitat mentre feu de mestres. Qui té aquesta lletra? El ja. El ja té aquesta lletra. Les pràctiques es realitzen a escoles bressol, parvularis i espais familiars dels centres d'educació infantil i primària del Departament d'Ensenyament. Per l'escola, acollir alumnes de pràctiques és un repte i és un compromís molt important en la formació d'aquests futurs mestres. És important que vegin el que són les dinàmiques d'aula, però també ens hem d'obrir perquè puguin conèixer tot el que és la dinàmica del treball dels mestres, o sigui, en les reunions que fem als migdies, amb equips de cicle o amb equips de nivell o en equips de claustre. Durant els teus estudis podràs tenir l'oportunitat de fer una estada acadèmica o de pràctiques a través dels diferents programes d'intercanvi. El programa SICUE et permet visitar qualsevol universitat espanyola. El programa Erasmus Plus et permetrà fer estades a Europa. I amb l'UAB Exchange Program podràs anar a qualsevol part del món. Durant la teva formació es realitzen sessions on es conviden a professionals per fer xerrades, tallers o debats per explicar la seva experiència. Així, podràs tenir un ventall més ampli de les diferents sortides professionals. A més, es preparen jornades específiques on venen a informar-te de com afrontar el món laboral, com fer currículums, borses de treball, oposicions, tot el que et caldrà per a decidir el teu futur com a professional de l'educació. Sortides professionals. Docència en centres educatius.
serveis i programes d'atenció a la primera infància, elaboració de materials educatius, serveis educatius de suport a l'escola, autoocupació en serveis educatius complementaris. Què ha suposat per tu estudiar el grau en Educació Infantil a la UAB? Que m'agrada també d'estudiar aquí a la Universitat Autònoma és el fet de que se'ns ha ofert molta diversitat d'escoles, de models educatius. És a dir, això ens ha ofert un gran ventall, no?, per conèixer diferents realitats educatives que també m'han ampliat la meva visió sobre el món de l'educació i dels infants. Jo recomanaria estudiar a la UAB perquè trobo que té un caràcter molt obert, una mentalitat molt oberta darrere, no? Amb ganes d'innovació, amb ganes d'acollir diferents mirades, i sento que això a l'educació és molt enriquidor. El campus de la Universitat Autònoma de Barcelona t'ofereix tot un ventall de possibilitats. Entorn, vida del campus universitari, servei d'activitat física, teatre, cinema, voluntariat, bosc, però sobretot conèixer noves amistats i una formació integral com a mestre. Vine a la UAB, t'esperem!